Pito de plàstic. Hola, som el Headbangers Crew i estem vius. Pito de plàstic. Hola, com anem? Som el Headbangers Crew. Senyor Palomo. Estem a punt de començar Amnesia 2 aquí, molt emocionats. Anem, joder, comença! Hola, som el Headbangers Crew, no som un quadrat. Que se convierte en bèsties el dolor de ser. Samuel de Jackson. Això és... Ain't no shit on that Això surt motherfucker! una cançó d'Avengers. I en Nietzsche, de l'Operisco. Hi ha una cançó que diu This is not a song, it's a sandwich. Lightning. No sé com. Per què sou vermell? No s'hauria de veure negre, això. No, això és sang. És el nou àlbum de... Raining Blood. World Paint and Blood. Estic traient CD de com no n'hi ha. Un mocugin. Sí, ara deixem un Steken. Hola, què has? Espera, treu la caràtula. No, pxt, què fas? Original, Lleva això per aquí davant, cada onda. No som il·legals. On has amagat el coca, Carlos? Per què se preocupaves, tio, que té soper? Perquè no ets Carlos, tio, és un nom de traficant, mola, tio. Un traficant colombiano, te jodes. Carlos, trae la droga, Carlos. També tenim un documental... Carlos, trae la cosa. La farlopa, Carlos. També tenim un documental... Que sabeu que tenim? Tenim un Joder! Tenim el Charlie, ja està. M'ho deixeu dir. Tenim un documental del National Geographic sobre minerals. Cállate, pendejo. La roca. Qui va pegar? A veure, mos concentrem en allò, vale, està començant i després demanem qualcú se va enterar de les històries d'Amnesia i que ningú pilla. No, sí. No, sí. Normal, si Jo Wikipedia. dic que de Daddy, no sé què putes. Sí. No me mates. Daddy, no, don't do it. Daddy. Jugàvem en el Bioshock. Daddy Yankee. Big Daddy. Yeah. Llama Mac. Hòstia, per ahí que vaig gat. Què hi fas? Ha vingut un déjà vu d'això de vespre. Oh, han canviat els colors de sa mà. No puc borrar. No puc votar. No pot dormir. En sèrio? I si faig bot i control? Un llit presó. Això la meva Garismo. Garage mode style. Vinga, obri No, la porta. ara ja per ahí que se me passa el pet, mira, ja vaig fluid. Ja vas fluid. Ja fluixen els fluids. Has gluten. Es veu el nom. 1899. Oc. Ara ja s'avançant, és l'únic. James Watt inventó la màquina de vapor. I ja no me'n sé més. I desbat. A veure si no s'encontra. Tu, que lo trobéssim. Vale, de trobar la nina. concentrem. I can smell you. Embranya. Un miralls entelats. Hòstia puta! Carlos. I can smell you. El meu veure un vàter és amnèsia, tio. És algo nou. Vale, mirar desde ángulos diferentes. És d'època victoriana, això. R. És pre-rafaelista. Època No te victoriana, colònies, tio. Hòstia, jo tinc un d'això per ficar la roba igual? Jo el tenia. Se va robar, Se va robar. El mimbre se roba. Jo en tenia un Va d'igual, fer. que no se podia obrir. Com era? Recuerdos. Al control Ole. suprimir. Això era N. Això era N. Un sueño febril. Mi documento en contra. No. Mi diari. Vos, revolució industrial. Sueño. Ah, vale, era això el que havien trobat. Bé, sort. No mos interessa. I pistes? Clus? P de pista. Sí, jo sempre penso així. M de mapa. P de pito No. de plàstic. M de memories. S de suprimir. V doble de vàter. C de calla. This way, també. Oh! Juguen la pilota. Una rata. No. Hem fet Michael Jordan makes a triple. Michael Jordan makes triple. Trepon. That triple has noted 6 points, dot 3 and Michael Jordan fighting in the NASA. Yeah. S'ha perdut la pilota. No, s'ha perdut. Sí. Foc, s'ha perdut. Ah, no. 10 pilota. No me faig tant pilota. No se puede. És veritat que has fet aquest xiste. És veritat. Sí, cojons, sí.
Eres un cojoncio. Una cadira! No ho pots ser mai! És tot culpa teva. Mira. Tira-la per la finestra. Pareix que té càncer, mira. Que? Una cadira que... Da igual. No heu sentit res. Ai, Dios. M'estic més pensant. També té càncer, aquesta planta. Sí, mira, ara entendrà. Fent Michael Jordan makes a triple. Se causant del càncer és la vida. Oh! Deixa'm provar. Ho aconseguiré. I així el que feim és Amnesia, ses filles que mate. I per això no sabem de què va la història. La història va d'un tio que va aconseguir fer un triple a una planta i se va morir allà. I d'en Carlos que mos passa coca. Joder. Carlos, de trampó. trae la farlopa. Joder, està bugueat. Què és això? M'hem de trobar alguna per aquí. Roba. De qui serà? Tens I ella no podria obrir el Hòstia, calaix. puc córrer. No podria obrir el calaix. Els armaris tampoc els puc obrir. el paper. Això és que no té mans. Tio, com s'acota, de molt. No apareix el mateix. Ah, no, que no. Gardi mot. Ahà. Hòstia, i jo que ho vaig veure i això, i no me'n recordo. Vas mirar l'altre d'en Piu... El primer capítol. És el puta ídol. Viene un hombre malo. How's it going, bros? Don't play a pirate copy of this game. Diu. Se mou. Diu això. És la gravetat, no. Però es diria que era monstros, digues. Un susto al peu de pai. Don't play this game. I tu, espero que s'hagi actualitzat i ara hi hagi llinta. You fucking disgrace. No, estàs copiant ara mateix. Teddy bear! Probablement. Sopla-me la Bíblia. Això m'importa poc. 1899 encara. Revolució industrial. Gio. Revolució francesa. Vinga. Sorry. Un parell d'anys inventam l'avió, vinga. Llinterna. Oh, que bona, tio. A lantern! Hi ha algú que ha passat El per la betaf, no? jo també m'ha prescut, però m'estic més... No Una cosa, hi ha... Espera. Hi ha pila. Jo vull saber. No van pila. No amb pila. Tia, que bona. És il·limitada. Uau. I de... No has d'agafar oli! Agafa piles. Hòstia, que bona, tio! Val, ja està. Jo en vull una. No. Menca, no! Manca. Fuck! Fan no llinterna. F de foc. De foc, de fire. Sí, no... Quina fluïdesa. I ara com puto espat. Bo, tia, agacha-te. Ja m'ho imagino. Mira per l'esquerra. We're hiding, Daddy. Ah. Muy bien, m'ha agat bé. No era bona. Però si te trobo, veuràs quin pallissot. Te voy a romper el ano. Oh! No, millor que no. Pedofilia no por favor. Otra vez, i ara com puto espats. Para. Mem, control... Ah, no, que no m'ho puc aixecar aquí. Vull de quan has costat aquest. I m'han passat el joc. Ara fer el cap enrere. Votant. No puc. No puc! Agafes cap de port, segur que t'ajuda. Se pot agafar? Hòstia, pigui. Se pot agafar. Ai. Mem, Si passes a l'altra banda, espera. no, Exacte. lo que faré serà empenyar-lo fins que no quedi mañana. Hòstia. Great! Enganxant-se F. No, jo sincerament tenc una filla que se m'amaga així, saps, en plan... Ah, si me trobes, i que se'n va fer una cara així, saps? Jo dic, te fots, tio, saps, te quedes aquí tancada, jo no t'ho venc a cercar. Tot està tancat en clau i código. Serradures. Però va mariconada d'això, no? Hòstia, són juguetes de Nandi. Ah. Quin Andy? Andy Lucas. No, Teddy Bear. Teddy Bear. Un Pega-li amb el martell. Un martell en terra. Insertam cançó de Dragon Force. I ningú més ha fet això. Ui! Fuig Allà d'aquí. t'arribi un martell. Calla! Allà t'arribi un martell. No. Allà t'arribi un martell. Guai. Pito de Aquí hi ha un plàstic. altre. Per bé per ell. No one is playing. Un quadre.
A un pastor alemany. Horses. No. Porcs. Hold your horses. Mira, és d'això, és cul d'aquell porc negre. Sobrasada. Dat mas. Fas mas. Exacte. Llibres. No m'interessa. Els llibres. Pecac, no ha res d'interès tinc aquí. Ui, botelles! Una nota allà. Recoge la nave. De 1899, Revolució Industrial. 14 de febrer. Opa. Què passaria? No el més, ja m'ha complet. Joan. Hòstia, li ets cafè al enamorat. soldata. No li facis el cafè al soldata. Paga el llum. Man, llesqueres tu em pagui d'ahí, no? Jo us quero. Ja es fot el lloc que era. Que èpic va ser el primer lloc, tio. Ah, te sortirà en Jordi de Cara, revisar deixa'm el les joc. escales. Quack! Bitches! Fet de pato. Quack. No, Quack. Quack, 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 quack. Ha dit Jordi. Entres Toni. Jo he dit Jordi. Jo he dit papi. Tu te calles. Toni! No, en He fet el pat de mano. Deixeu posar menys un banc. No. Oh. A mi em fa por que vengui qualcú. Poc l'interessa les meves cames. Ai, capote. Un can. Dios, Ai, no és no un pa. Beethoven! San Bernardo. I allò era l'àcid. There's nothing quite relaxing like a cup of Farlopa. café con leche in the Plaza Mayor. Qualcú toca el piano. Anem a veure qui toca el piano. No man is playing! Anem a veure qui toca el piano. Mentrestant jo me faig una siesta. Mi vecino fardo pero tiene un padre madre. You don't mind if I Te recall quiere this dar to you? I cuenta. find it most useful. You have one of those wonderful Demartin bills. No, of course not, my dear fellow. It's my own design, Professor, along with everything you see. Most useful. Sí, You és understand, més of romàntic. course, what the ministry sent me. That they have concerns. No one's playing. Oh, el quadro. Ah, la làmpara! Ah, cae! Va, ets un ets toca sabem. Polseta, Nosaltres ens polseta. menjarem. Polseta. Nobody's playing. Ah, quina puta pesta d'humitat. Diuf! Lluita greco-romana. Pito de plàstic.